hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Una norantena de participants van prendre part en la 12a edició de la prova puntuable per a la Copa Catalunya Infantil organitzada per a Penya Ciclista Baix Ebre, que va obtenir grans resultats en aquesta cita. En principiants, es van portar la victòria via el Cid i en prebenjamins el seu germà Arnau Cid, mentre que en infantils, Aleix Moreno va ser quart en benjamins. El resultat més destacat de la penya el va firmar Dylan Fuster, que va ser setè, i en alevins, el més destacat va ser Aleix Machado, 13è. Raül Querol és el president de la penya ciclista Baix Ebre. La inscripció ha sigut de 91 participants, tant nens com nenes, i inclús hem tingut que doblar categories pel nombre de participants que hi ha en les categories infantils. Contents per com s'està desenvolupant i de moment pues, esperem apaivagar la calor en tot el que poguéssim i refrescar els corredors en tot l'avituallament que tenim. Raül parla de la importància de la prova. És la novena prova de la Copa Catalunya, és la darrera prova abans del descans estival i de fet aquí la inscripció és bastant nombrosa perquè està el seleccionador i s'acaba de configurar la selecció que la propera setmana participarà als campionats nacionals a Cartagena. Després d'esta prova, el calendari de Copa Catalunya Infantil s'aturarà durant els mesos de juliol i agost i tornarà el 2 de setembre a Mont-roig del Camp. Abans de tancar l'any, també es disputarà la primera cursa ciclista de l'Aldea el 24 de setembre i el Gran Premi Ajuntament de Sant Boi el 8 d'octubre.